L'embassament de Vallfornès compta a dia d'avui amb només entre el 10 i el 15% de les seves reserves d'aigua. És el resultat final d'un estiu que ha estat especialment sec en aquesta zona. Unes reserves molt baixes, però que de moment no preocupen a la comunitat de regants de Vallfornès, ja que la temporada de rec és a punt d'acabar. Això sí, arribar fins aquí no ha estat fàcil. Bona part dels 150 pagesos que utilitzen habitualment aquesta aigua per regar els seus camps han hagut d'aplicar mesures restrictives durant els últims mesos, com per exemple produir menys o regar amb menys freqüència del que és habitual. De fet, de mitjana han comptat amb la meitat d'aigua disponible que tenen habitualment, unes restriccions que han hagut de complir perquè si no s'arriscaven a patir sancions econòmiques importants. Malgrat aquesta situació de sequera destacada, la comunitat de regants de Vallfornès destaca que aquesta no ha estat l'única vegada durant els últims anys que l'embassament ha quedat amb unes reserves d'aigua tan baixes. Amb un any de tanta sequedat i tanta escassetat d'aigua, doncs hem pogut complir amb el que ens vam comprometre de donar 2.000 metres cúbics per hectàrea, que és la meitat de lo normal en un any normal, i la gent entre sembrar menys i anar més en cuidado el regar o espaiar més les regades, doncs l'embassament complirà perfectament amb subministrar l'aigua que hem dit. Està previst que la temporada de rec acabi durant les properes setmanes. A partir d'aleshores, els pagesos que utilitzen habitualment aquesta aigua per regar els seus camps esperen que durant aquest hivern i aquesta primavera plogui, que el pantà pugui recuperar les seves reserves per poder encarar la propera temporada de rec a partir de l'abril del 2023 amb garanties.